I el govern tornarà al Consell de Menorca els 408.000 euros per al condicionament i l'obertura de les coves de Cala Blanca de Ciutadella que es van perdre en l'anterior mandat per no haver executat les feines. La transferència que el govern farà efectiva l'any que ve és prioritària pel Consell per impulsar de manera definitiva les obres i fer accessible al públic aquesta xarxa de coves subterrànies que són un bé d'interès cultural des de l'any 1966. La partida per condicionar-la s'havia retirat el 2015, quan, en haver-se esgotat els terminis i pròrrogues per l'execució de l'obra, es va perdre el finançament de l'Estat. Vam fer un conveni amb l'Institut Geológico y Minero d'Espanya, que són els que ens fan totes han posat sondes per poder analitzar bé l'estat de les coves, han fet la cova de Saigo, ara estem també ja mirant aquesta cova que vam trobar, a veure com pot connectar totes les altres, i la voluntat és poder obrir les coves el més prest possible.